això? No, ni de conya. Va, Alan, per recordar vells temps. No, que t'he dit que no. Porfa, fes-ho per mi. Can you feel it? Now it's coming back. We can steal it. If we bridge this gap, I can see you through the curtains of the waterfall. Va, Alan. When I lost it, yeah, you held my hand, but I tossed it. Didn't understand you were waiting as I dove into the waterfall. Va, Alan, fes el mateix que jo, So say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo. Vols parar? Ai, Alan. Què, tu sempre amb aquest positivisme sobre teu? Ai, podries deixar-te anar una mica, no creus? Però si tu no saps ni què vol dir això. Clar que sí. Ah, sí? I què vol dir exactament deixar-se anar una mica? Exactament el que tu no fas. Ai, mira, tot és molt fàcil a la teva edat. Ja hi som. És que és molt innocent, és que és molt feliç, és que a la seva edat tot és més fàcil. Alguna cosa més? Cal que et recordi tot el que ha sigut per mi, això? No. Va, Alan, que faràs tard. Vinc. Vinga. Dichosos los ojos, ho saps, no, que fas tard? És que avui no tinc classe a primera hora. No m'ho crec. No cola. Però, bueno, escolta, ja ets grandet, ja sabràs el que fas. Exacte, ja sóc grandet. Què tal, per l'escola va tot bé? Més o menys. Sí, prou bé. En desacord. Res a destacar. I els exàmens? Perquè ja n'hauràs fet algun, no? No. O sigui, sí, però encara no m'han donat les notes. La setmana que ve, suposo. Però m'han anat molt bé, en sèrio. Que bé, fill. Me n'alegro. Bueno, me'n vaig. Però si has dit que no tenies classe a primera hora. Ja, però és que així arribo abans i repasso. Repasses que què? després tinc un examen. Un examen? Jo no t'he vist estudiar gens aquests dies. Ni No, jo. Bueno, mama, perquè estudio abans que tu arribis. Me'n vaig, que no vull estressar-me. No, clar, no t'estressis. Camina con Maya.